A mi m'agrada començar les sessions de música fent una rotllana i cantant juntes una o diverses cançons. La del pot de la tardor és una de les que més m'agrada presentar i per això us faig un petit vídeo explicant com ho faig. Primer comencem parlant sobre l'estació de l'any i els pregunto si saben en quina estació de l'any estem. Normalment hi ha dubtes, confusió, però sempre acaba apareixent la tardor. Un cop sabem que estem a l'estació de la tardor, els pregunto què caracteritza aquesta estació a diferència de les altres. I doncs comença a sortir que fa més fred, que cauen les fulles dels arbres, que mengem castanyes, celebrem, no? A vegades si no pregunto i quina celebració fem durant la tardor? Doncs apareix la castanyera, apareix Halloween. Un cop comencem a tenir totes aquestes idees fresques de la rotllana, els demano que agafin un pot imaginari, que agafin un pot del seu moble de pots i que se'l col·loquin a davant, que l'obrin i mica en mica hi anem posant tots aquests elements de la tardor que hem anat dient. Doncs ara hi posarem en aquest pot, que serà el pot de la tardor, tot allò que hem anat dient. Llavors agafem fulles, agafem alguns cargols, agafem castanyes, agafem també fantasmes, agafem també bruixes, carbasses, tot allò que es recorda més potser a la celebració del Halloween. Afegim també pluja, fred, anem posant totes les coses que tenen a veure amb l'estació i intento sempre fer una especial menció a aquelles que després apareixeran a la cançó. Doncs les fulles, i de quin color són les fulles? Són marrons, i tot és bastant marró, no? A la tardor, i cauen dels arbres, i surten els cargols perquè plou, no? I anem fent diverses preguntes que tenen a veure després amb el vocabulari que va apareixent a la cançó. Un cop tenim el pot, ben ple de totes aquestes coses, tanquem el pot i comença la cançó. Començo cantant-la jo i les criatures imiten la gesticulació. El que passa que al ser una cançó que té una estructura A-A-B-B que es repeteix, facilita que el segon cop que la cantem, dins de la primera vegada que la coneixen i l'escolten, ja poden començar a cantar-la fins i tot. Llavors comencem a cantar la cançó, no? Ara que som a la tardor, cauen les fulles, tot queda marró. Ara que som a la tardor, plou i fa sol i també surt el cargol. I torrem castanyes, posem al forn moniatos, espantem fantasmes i bruixes amb llargs nassos. Torrem castanyes, posem al forn moniatos, espantem fantasmes i bruixes amb llargs nassos. Quan hem fet una primera vegada tota la cançó sencera, la tornem a repetir. Ara ja saben com funciona la cançó, no? I els demano que m'ajudin també a cantar-la. Ara que som a la tardor, cauen les fulles, tot queda marró. Ara que som a la tardor, plou i fa sol i també surt el cargol. I torrem castanyes, posem al forn moniatos, espantem fantasmes i bruixes amb llargs nassos. Torrem castanyes, posem al forn moniatos, espantem fantasmes i bruixes amb llargs nassos. I quan hem arribat en aquest punt, els demano que anem a provar què passa si agafem el pot, ens el mirem bé i el remenem. I comencem a sacsejar-lo ben fort, ben fort, ben fort, ben fort. Tots i totes les criatures agafen el seu pot i comencen també a fer aquest gest. Prou, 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 prou. Deixem-lo, deixem-lo. Parem de sacsejar el pot i els demano de tornar a cantar la cançó. Doncs, ara que som a la tardor, cauen les fulles, tot queda marró. Ara que som a la tardor, plou i fa sol i també surten cargols. I torrem fantasmes. Aquí
que comença a canviar la cançó, hi ha una primera sorpresa. Què ha passat? Posem al forn els nassos. Com? Posem al forn els nassos? Això comença a generar un ambient de riures, de... Què està passant? Espantem castanyes. Espantem castanyes? I bruixes amb moniatos. Amb moniatos? Això genera de sobte tota una exaltació molt divertida. La veritat és que és un moment en el que ens ho passem superbé. Què ha passat? És que hem barrejat el pot i al sacsejar el pot s'ha canviat la cançó, hem desmuntat la cançó, s'ha desendreçat. Comencen a sortir teories, hipòtesis de tot el que podria haver passat, no? I llavors els pregunto, ostres, i ara què fem? Perquè ara la cançó ens ha quedat desendreçada. Com la podem arreglar? Com podem tornar a endreçar la cançó? I aquí també s'obre un moment de diàleg superdivertit en el que comencen a donar possibles idees, no? Doncs, per exemple, ens posem a dins del pot i endrecem una altra vegada totes les coses i tornarem a cantar la cançó. O potser hem de rebobinar, tirar endarrere i així podrem tornar a recuperar la cançó com estava. Han sortit infinitats de propostes i això deixo a la creativitat de les criatures amb les que ho feu que us sorprenguin amb les seves idees. Un cop hem fet aquest joc tan divertit, escollim una d'aquestes idees, o potser vàries, o cadascú pot fer la seva amb el seu pot, i tornem a provar de cantar la cançó. Ara que som a la tardor, cauen les fulles, tot queda marró. Ara que som a la tardor, plou i fa sol i també surten cargols. I aquí ja us deixo la vostra pròpia creativitat i ganes de seguir-la liant una estona o de tornar a la cançó original. Algunes vegades he continuat amb la història de que no ha funcionat, que aquesta idea que hem provat amb el pot no ha estat funcional i la cançó segueix desendreçada i torno a desendreçar la cançó amb un altre ordre. O a vegades, si ja vull tornar a la calma i a recuperar la rotllana i la cançó com ja estava endreçada, torno a cantar-la endreçada. Torrem castanyes, posem al forn moniatos, espantem fantasmes i bruixes amb llargs nassos. Torrem castanyes, posem al forn moniatos, espantem fantasmes i bruixes amb llargs nassos. Ara que som a la tardor, cauen les fulles, tot queda marró. Ara que som a la tardor, plou i fa sol i també surten cargols. I així acaba aquest moment que a vegades l'encadeno amb fer aparèixer un cargol i cantar la cançó del Cargol teu banya o el Plou i fa sol. Això ja cadascú i cadascuna de vosaltres escolliu com voleu continuar a partir d'aquí. Espero que us hagi agradat i que us sigui útil. Si creieu que pot servir-li a algú altre, compartiu el vídeo, ens fareu un favor gegant. Gràcies!